Jaume Camprubí, Gourmet. Tots sabem que el tiramisú és un pastís italià. I tots sabem que en el seu ADN hi ha formatge mascarpone, ou, sucre, licor amaretto i cacau. Però nosaltres farem una altra versió, menys coneguda i alhora també molt bona. I substituirem el licor amaretto per limoncello i el cacau per llimona. Hi ha qui els fa en un got o en una tassa, en una plata fonda o, com nosaltres, en una plata plana. Entre gustos, proveu-lo, ja veureu que també us agradarà. Soc en Jaume Camprubí, des de Sitges. I avui farem tiramisú de limoncello. Els ingredients i la recepta escrita els trobareu al desplegable del canal de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Com sempre, aquí tenim tots els ingredients. I el formatge mascarpone, els melindros, els ous i el limoncello en són els protagonistes. Anem a fer el xarop de limoncello. El primer que farem és ratllar la pell de les dues llimones. I de les dues llimones en farem un suc. M'encanten aquests exprimidors antics de vidre. Posem el suc de les llimones i la pell ratllada en una paella. I posem el sucre, 70 grams. I ho remenem. Ha de reduir una mica. I posem el contingut de la paella en un recipient per a poder-lo triturar. I el retornem a la paella. Tot seguit hi afegim una tassa de limoncello. Alça! Si em descuido, en llenço la meitat fora. Ha reduït una mica i ho retirem. Posem els 4 ous a bullir per a pasteuritzar-los. Han d'estar 4 minuts, de 59 a 62 graus. Si tan sols un moment trenquen la cadena del calor, hem de començar de nou. I si passem dels 62, poden coure's. Tenim l'aigua a 60 graus i posem els 4 ous a temperatura ambient. I si de temperatura puja, hi afegim un rajolí d'aigua freda. I si baixa, apugem el foc. Ha passat mig minut dels 4 minuts i els retirem. Els posem amb aigua freda per aturar-ne la cocció. Anem a fer la crema del tiramisú. I ratllem 2 llimones més.
i els hi posem 2 cullerades de xarop de limoncello. I ho reservem. Tot seguit separem els rovells de les clares dels 4 ous. Recordeu que els ous els hem pasteuritzat abans. Primer batrem i pujarem les clares a punt de neu. Els hi posem un pessic de sal i posarem la meitat del sucre, 40 grams, en 2 o 3 vegades. I ja les tenim. I guaiteu, no cauen. Ara muntarem els ous. Hi posem la meitat del sucre, 40 grams. S'ha de blanquejar i ha de quedar força consistent. També posem els 200 centilitres de nata. I també la muntarem fins que sigui molt espessa. I ja la tenim. En un bol gran hem posat el mascarpone i el barregem amb un batedor de sopes. Seguidament hi posem la crema d'ou muntada amb el sucre. I ho barregem. Quan estigui fina la pasta, hi posem la nata muntada. I la barregem. Ara hi posem les clares muntades. I ho fem amb moviments envoltants, perquè no perdin l'aire. I ara, l'altra meitat de les clares. I aquí ho tenim. Només ens falta posar-hi la llimona ratllada amb les 2 cullerades de xarop de limoncello que havíem preparat abans. Tapem i ho desem a la nevera 2 o 3 hores, per a que s'endureixi. Aquí tenim el xarop del començament, on sucarem els melindros. I els anirem posant a la plata fent la primera capa. No els carreguem massa, ja que no volem carregar l'imi. Però el xarop és espès, no és massa líquid. La meitat de la crema del tiramisú serà la segona capa. Nosaltres volem que es vegin els melindros, per fora. La resta dels melindros sucats serà la tercera capa. I l'altra meitat de la crema del tiramisú, la quarta capa.
Aplanem i desem a la nevera 5 hores, o fins demà. S'enduriran els formatges i podrem tallar-lo bé. Mentrestant, posem un raig de limoncello en una paella i 2 cullerades de sucre i una cullerada d'aigua i ho remenem. Hi posem rodanxes de llimona i les caramelitzem. Quan siguin ben torrades, les retirem i les reservem. Ja som a l'endemà i estem guarnint el plat. Tiramisú de limoncello. I res més a dir que molt bon profit!